La hipertensió arterial és un dels principals factors de risc cardiovascular, com ho són la diabetes, el tabaquisme o els trastorns del colesterol. Aproximadament un 40% de la població adulta presenta hipertensió arterial i fins a 2/3 de la població d'edat avançada. Considerem que una persona pateix d'hipertensió arterial quan la pressió arterial màxima és superior a 140 mil·límetres de mercuri i la pressió arterial mínima és superior a 90 mil·límetres de mercuri, de forma mantinguda. La hipertensió arterial fa malbé les artèries i ho fa de forma que les fa perdre la seva elasticitat, per tant l'artèria es converteix en més rígida i també perquè l'augmenta el gruix de la paret arterial i per tant dificulta el pas de la sang. Habitualment la hipertensió arterial no presenta símptomes fins que no hi ha una malaltia cardiovascular com a procés final i alguna vegada pot donar un mal de cap, que és un mal de cap en forma d'un casc, com si apretés. Les conseqüències clíniques de la hipertensió arterial mal controlada són les malalties cardiovasculars, presentant-se com accident vascular cerebral o ictus, dit popularment feridura, la insuficiència cardíaca, la insuficiència renal o la cardiopatia isquèmica que es presenta en forma d'angina o infart de miocardi. El tractament de la hipertensió arterial consisteix en dues grans línies. El tractament farmacològic, habitualment es necessiten 2, 3 o més fàrmacs per assolir un bon control de la pressió arterial, i una altra segona línia que és portar un estil de vida correcte i per tant mantenir un pes adequat, no fumar, seguir una dieta rica en fruita, verdures i fruits secs, evitar amb el que sigui possible la sal, ja que la sal augmenta la pressió arterial i per tant evitar pròpiament aliments salats, els aperitius, patates xips, olives, precuinats, congelats i begudes amb gas i fer exercici físic regular, aeròbic, almenys uns 3 dies a la setmana.